A veure, us explicaré una història molt bèstia que em va passar ahir la nit. Concretament va ser a les, dit mal dit, a les 23:41 minuts. És a dir, gairebé a 11:45 del vespre. La situació és la següent. Jo havia quedat amb el... Estic a Londres. Havia quedat amb el meu fill, que està estudiant aquí a la universitat. Aquest és el seu tercer any ja, tot i que primer va fer un any a Oxford. O sigui, seria el quart. Doncs... Quedo amb el meu fill per sopar. L'acompanyo, evidentment, fins al seu pis, perquè intento estar sempre el màxim de temps que puc amb ell. Vale? El deixo en el seu pis, llavors començo a caminar cap al meu Airbnb, on jo estic dormint. Llavors vaig per la vorera caminant, era més o menys un o dos minuts abans d'aquesta hora que he dit, o sigui, gairebé 11:45 del vespre, per un carrer així fosc i solitari. Llavors, vaig caminant per la vorera i de sobte rebo uns missatges de WhatsApp. Els començo a contestar i aleshores, com que volia dir, una de les coses que volia dir com a missatge de resposta era més llarga, era bastant llarga, vaig pensar, bueno, ho gravaré amb una nota de veu. Agafo el mòbil amb la mà, poso l'opció de cadenat de la gravació de notes de veu i començo a gravar a través del WhatsApp una nota de veu, vale? Just quan estic en aquest moment, pum, noto que algú m'agafa el mòbil, que passen pel meu costat i no me n'havia enterat, i era un tio en bicicleta que m'acabava d'agafar el mòbil i comença a tirar amb tota velocitat. I vaig veure que s'hi unia un altre amb ell, o sigui, eren dos, cadascun amb la seva bicicleta. Anava per la vorera a tota velocitat, va, m'agafa el mòbil, que em va fer molt mal a la mà i tot, tinc una ferida, m'estira el mòbil i se'n va corrent. Llavors jo, res, amb fraccions de segon, reacciono i li començo a cridar en anglès. Hey, hey! Li dic, torna'm el mòbil, no sé què. Començo a córrer cap a ell. Llavors ell anava per la vorera i fa un salt i salta a dintre de l'asfalt per on van els cotxes. Llavors, jo sense ni mirar, com estava tan alterat, no vaig ni mirar els cotxes que venien per darrere, i salto també, vaig corrent i salto directament en l'asfalt amb els cotxes. Començo a perseguir-lo corrent a tota velocitat, corrent al màxim, i fuam, salto i li faig un placatge, com si fos de futbol americà o de rugbi, em tiro a sobre d'ell i per fer que caigués de la bici. Llavors caiem ell, la bici i jo a sobre, pam! Una cosa super, super bèstia, no? De fet, mireu, no sé si ho veieu, però van sortint plomes del meu anorac perquè em vaig carregar tot l'anorac. Tinc una ferida molt bèstia aquí en el colze, tinc ferides a les mans. Bueno, doncs salto a sobre d'ell, pum, caiem al terra, allà una caiguda superbèstia. Llavors el tio, jo vaig trigar una mica més a aixecar-me, ell es va aixecar de cop, però estava super espantat i enfadadíssim del que jo havia fet. Llavors em comença a insultar i em diu: «Ei, fill de puta, per què em tires a terra amb el parit, no sé què?». I em dona una patada amb totes les seves forces aquí, a les costelles. Jo estava a terra encara, llavors jo m'aixeco i ell encara tenia el mòbil, curiosament, agafat amb la seva mà dreta. Amb la seva mà dreta, sí. Llavors jo li agafo el mòbil amb la meva mà i comencem així a fer força l'un i l'altre per intentar agafar el mòbil. L'agafo jo també de la seva jaqueta o anorac que portava, així lluitant, i jo, torna'm el mòbil, si us plau, no sé què, lluitant. Però clar, és una bogeria, perquè em podria haver tret una navalla i clavar-me-la, perquè jo estava res, o sigui, no em separava res de distància, potser un pam o menys, perquè estàvem així lluitant. Jo en cap moment vaig deixar d'agafar el meu mòbil de la seva mà dreta, i així agafant-lo de la jaqueta, torna'm el mòbil, no sé què, si us plau. Llavors, al final, com que vaig veure que no el tornava, el seu amic, que havia quedat una mica més desplaçat, perquè clar, l'altre amic no havia caigut de la bicicleta, gira cua i ve cap a nosaltres. I estava així, amb la bicicleta, amb els peus a terra, a sobre de la seva bicicleta encara, el seu amic. Vale? I jo pensava, hòstia, com em comencin ara a pagar els dos, a veure com em defenso i com reacciono, no? O què collons faig, o a veure si... És que de fet no ho vaig pensar en tot això, tot això ho he pensat després, que em podrien haver tret una navalla, una pistola o el que fos. De fet, molta gent aquí m'ha dit que és una bogeria, que sóc molt valent pel que vaig fer i tal, i que he tingut moltíssima sort i que estic viu de miracle, perquè el més normal és que m'haguessin tret una navalla i me la clavessin.
depèn d'on m'haguessin clavat la navalla, ara mateix estaria mort. Doncs, així, lluitant amb ell, torna'm el mòbil, si us plau, no sé què. Llavors, quan vaig veure que això no funcionava, vaig començar a dir-li, si us plau, és que tota la meva feina ho tinc en el mòbil. M'és igual les fotos, m'és igual el mòbil, m'és igual els contactes. Només ho faig perquè tota la feina la tinc al mòbil. Si no, perdré tot moltíssima feina, m'acomiadaran de la feina, tal, si us plau. Amb tota aquesta història, com havíem saltat a dintre de la calçada, o com es digui, de l'asfalt on van els cotxes, clar, tots els cotxes van haver de frenar de cop per no atropellar-nos. O sigui, un altre motiu de la meva possible mort, que em podria haver mort, que és que m'atropellessin els cotxes que venien per darrere. És una bogeria, jo ni vaig pensar en això. I els cotxes van haver de frenar, tothom mirant, els cotxes parats. Llavors, amb tota aquesta història de la lluita i tot això que estàvem fent, a poc a poc, tot i que el carrer en principi estava desert, va començar a venir gent pel carrer i van estar veient les coses, aquesta lluita que hi havia, que per cert ningú em va ajudar, collons. Llavors, suposo que ell, entre les coses que jo li vaig dir, o que jo no cedia agafant-lo i agafant-li el mòbil, o potser per això de dir-li que perdré la feina o el que sigui, però no crec que això influís gaire, però suposo que va mirar i com que ja s'estava acumulant molta gent, en un moment el tio va obrir la mà i va deixar que jo agafés el mòbil. Llavors em va començar a insultar a sac, el seu amic també. Van pujar els dos a la bici, bueno, un dels dos ja estava pujat. Ell va pujar a la bici, el que em va agafar el mòbil, i se'n van anar a tota hòstia per un carrer. I jo a sobre, dient-li, cridant, gràcies per donar-me el mòbil, perdona per haver-te tirat a terra. Perquè jo mentre estava dient-li això de, si us plau, que perdré tota la feina que tinc al mòbil, tal, que en realitat és fals, eh? Jo no ho feia per això, ho feia per no perdre el mòbil, contactes, fotos, etc. Missatges. Mentre estava així lluitant amb ell, a part de dir tot això, també li vaig dir, perquè el tio, hòstia, ets un fill de puta, perquè m'has tirat a terra, m'has fet molt mal, no sé què. I llavors jo a sobre li anava dient, perdona, sisplau, perdona'm, però torna'm el mòbil, tal. O sigui, la meva actitud va canviar de la bronca inicial a quasi suplicar, li estava suplicant que em tornés el mòbil i que, sisplau, i que perdonés per haver-lo tirat a terra, però que era superimportant per mi, tal. Bueno, doncs va passar això. Llavors, una vegada va passar tot això, surt la gent dels cotxes, o sigui, la gent no va seguir circulant, surt tot de gent dels cotxes i la gent que estava a la vorera s'apropen cap a mi tots. Hòstia, estàs bé, tal, ho hem vist tot, ets supervalent, però t'has arriscat moltíssim, et podrien haver clavat una navalla, no ho facis mai, no hauries d'haver deixat que et robessin el mòbil. Llavors una noia em va dir, fixa't, està tot ple de càmeres, o sigui, tot ha quedat gravat. Vés a la policia, fes la denúncia, que és el que faré ara. I la nit no estava per això, estava supernerviós i alterat. I una altra persona em va dir, mira, just aquest cotxe, un dels que ha parat, és un taxi i està lliure. Agafa'l i vés-te'n pitant cap al teu lloc, no sigui que canviïn d'opinió, girin o vinguin amb més amics per fer-te mal. Llavors vaig fer això, vaig agafar un taxi, el taxista ho havia vist tot i em va dir, ostres, tios, que has sigut molt valent. Ha sigut veure com una escena de pel·lícula, ha sigut una bogeria totalment, però no ho hauries d'haver fet, perquè aquest any ja han apunyalat a dos nois en aquest mateix carrer on t'acaba de passar això, i si te n'adones, si demà vens pel dia i ho veus durant el dia i tal, hi ha tot de cartells en el carrer, que justament hi ha un anunci que posa que normalment van amb moto, però que també poden anar amb bici, que no vagis mai amb el mòbil a la mà, especialment de nit, perquè tenen aquesta tècnica de que passen i t'agafen el mòbil o agafen a les bosses a les dones, els hi estiren, normalment sempre amb moto. En els cartells aquests que hi ha al carrer surten dos nois amb moto, que un va al darrere i un al davant, i el de darrere és el que ho roba i ho explica. En tot aquest barri, compte, aneu amb compte amb això perquè us poden robar d'aquesta manera. I una altra curiositat, justament fa dos dies el meu fill m'havia explicat, tinc quatre companys de la universitat que anant per la nit amb el mòbil a la mà els hi han robat anant amb moto, pugen a sobre la vorera i et roben el mòbil. I em va dir, sobretot, no vagis de nit caminant amb el mòbil a la mà, fes-me cas, i just m'ho havia dit, i va i em passa. Jo estava pensant, ostres, potser el Pol està exagerant o el que sigui. Potser el Pol està exagerant o el que sigui, no serà tan exagerat, o no sé, no hi vaig pensar i la nit, i justament anava amb el mòbil i va i em passa a mi el que m'havia. Llavors, quan vaig arribar amb el meu Airbnb, bueno, vaig agafar el taxi, el taxista ho havia vist tot, i el taxista em va dir, bueno, m'espero aquí que fins que no entris a dintre del teu apartament. O sigui, conclusió, que estic viu de miracle,
Em podrien haver atropellat els cotxes que venien per darrere si no haguessin frenat a temps. Em podrien haver apunyalat els lladres. Em podrien haver tret una pistola a disparar-me. El que sigui, em podrien haver començat a pegar a sac entre els dos. Jo no sé com m'hagués pogut defensar o respondre. Conclusió. Mai, si us roben qualsevol cosa, no intenteu lluitar. No vaig fer ben fet. No lluiteu per intentar recuperar el que us hagin robat. Va ser una bogeria. Jo portava un spray d'aquests de pebre, però dels bons, el vaig comprar a Alemanya, dels que crea tot un núvol gegant, no dels que tiren com una cosa petita, estreta, sinó els que fan tot un núvol, però és que ni vaig tenir temps. M'hauria hagut d'obrir l'anorac, obrir una butxaca interior que porto, agafar-lo, o sigui, no hi ha temps. Em vaig adonar que en aquestes situacions, a no ser que el tinguessis ja a la mà, també tinc una porra extensible, que és una passada, però és que la tinc a Barcelona, no l'he portat. La porra extensible sí que m'hagués anat de collons ahir, però bueno, conclusió, no lluiteu, no intenteu recuperar res d'algú que us robi alguna de manera violenta, perquè imagineu-vos que us apunyalen o us fan qualsevol cosa. O sigui, vaig tornar a néixer, estic visc de miracle, no tinc ni un any encara de vida, és increïble. Bueno, fins aviat. Mira, aquí arriba el Pol. Adéu.